Bona tarda a tothom. De vegades porto xuletes o papers o notes, avui no cal. El porta l'Elisenda, diu. Per què un homenatge al Jaume Figueres? Doncs hi hauria diverses respostes. La primera, perquè fa molt poc se li va concedir el Gaudí d'Honor i va ser rebut amb una unanimitat absoluta, i aleshores volíem repetir els millors moments de la cerimònia dels Gaudí amb el Jaume. Aquesta seria una explicació. L'altra, molt més fàcil, seria perquè sí, perquè és el Jaume i no cal més explicacions. I la tercera, deixeu-m'ho dir personalment, perquè jo crec que molts dels que estem aquí li devem una part de la nostra educació i de la nostra vida cinematogràfica en diversos aspectes, com a lectors de fotogrames i de Mister Belvedere, com a espectadors del Círculo A i de les meravelloses pel·lícules que ens van portar ell, el Toni Kirchner i el Pere Fages en moments no gens fàcils. I tercera, per aprendre dels seus comentaris meravellosos, aparentment simpàtics i agradables, però plens de contingut i de saviesa sobre tot tipus de cinema. Aquesta seria el motiu oficial, per dir-ho d'alguna manera, i per això li vaig proposar de fer aquesta sessió. El Jaume ve sovint, és dels cinèfils i dels professionals d'aquest país que ve sovint a la Filmoteca, i li vaig proposar que avui també vingués i que a més triés ell la pel·lícula i que vingués acompanyat de bones amigues com són l'Elisenda Nadal, amb tot el que hi ha darrere, no només per fotogrames sinó per moltes coses més, i la Marta Esteban, no només per Cinema 3 sinó també per moltes coses més. Havia d'haver-hi un quart o un tercer mosqueter a la taula, que com podeu comprendre és l'Àlex Gorina, però a última hora ha tingut un petit problema personal i s'ha excusat en l'últim minut. Coneixeu a l'Àlex i sabeu que si hagués pogut hauria estat aquí i és com si... I s'hauria enrotllat molt. Exactament. Per tant, com si estigués, no hi és, però com si estigués. Per començar, jo li vaig dir al Jaume, ja que vens i que muntem tot aquest tinglado, tria la pel·lícula i sisplau, que no sigui Camelot. Que no sigui Camelot per dos motius. Una, perquè dura 2 hores i mitja i haguéssim sortit d'aquí molt tard, i l'altra, sincerament i de debò, perquè paradoxalment aquestes coses que passen en aquests moments no hi ha bones còpies disponibles de Camelot, i per tant li vaig dir i el Jaume, que sempre té conills en el barret del mag, es va treure aquesta fantàstica Chica para matrimonio, i quan em va dir Chica para matrimonio vaig dir no en parlem més, casem-nos amb la Chica para matrimonio i disfrutem-la conjuntament, i ara ens explicarà per què. Jo no sé per on voleu començar, per aquesta subida, per l'any 60 no sé què, quan us veu conèixer, 62, quan es veu conèixer... Curiosament... Tu no volies que ho digués. L'Elisenda Nadal i jo ens vam conèixer a una filmoteca. Sí, no m'ho diguis. És a dir, no m'ho trepitgis, que és el que anava a dir jo. Bueno... Digueu abans que ho digui ell. No, només anava a dir que era al carrer Balmes, tocant al carrer Francolí, hi havia un cine que es deia ABC, on els dilluns feien sessions de filmoteca. Sí, senyor, és el que anava a dir, era el cine ABC. Elisenda, abans que trepitgi més. Bueno, sí. I el que està dient és veritat, i jo em pensava que no te n'en recordaves. I resulta que es va presentar a la Filmoteca l'Antoni Kirchner, te'n recordes? I jo en aquell moment buscava una persona per substituir a la persona que tenien al consultori de Mertes Belvedere. T'ho vaig preguntar, i que era la secció potser més popular de la revista, t'ho vaig preguntar i em vas dir que sí. Bueno, i aleshores em vas dir que sí
i va ser realment un encert, perquè ha sigut el Belvedere perfecte. Inclús em van processar, me n'en recordo, d'això te n'en recordes tu també, per escriure la teva opinió sobre Le Souffle au Cœur, la pel·lícula de Louis Malle. Te'n recordes? Sí, però et van processar o no et van processar? El que sí sé és que l'únic que es va acabar pagant una multa i s'acabó. El meu procés? Sí, el teu procés... És molt llarg d'explicar, però podem... No, com que t'ho haig d'explicar? Si et va passar a tu? Perquè és molt llarg d'explicar. Ah, bueno, doncs per això no ho explico. Vale. I aleshores, sí, tot es va resoldre, és el que t'estic dient, amb una multa, i no explico més batalletes d'aquestes perquè n'hi ha moltíssimes. Durant tots aquests anys has format part de la meva vida professional, però el més important és que també has format part de la meva vida personal. Et considerem un membre més de la família. I a més, espero que tu això ho sàpigues. Ho saps? Vale. Gràcies, Jaume, per tots aquests anys. T'estimo molt i molt. I la veritat és que t'estima tothom. No sé com tu fas, però t'estima tothom. No sé. Noi, ets un noi estupendo. T'estimo. Jo el que voldria afegir és que en aquelles sessions de Filmoteca vam aprendre tots molt italià, perquè es feien pel·lícules italianes no autoritzades encara per la censura, com l'Aventura de l'Antonioni. Sí, l'Aventura, i me'n recordo. I com que no hi havia subtítols, havies de prestar molta atenció i acabaves aprenent italià sense subtítols. I va ser realment una experiència molt personal. Va ser fantàstic, sí. L'Elisenda ha dit un any, ha situat en un any concretament un començament de la meva carrera professional a fotogrames, i la meva carrera professional a TV3 ha estat acompanyada durant molts i molts anys de la Marta Esteban. Ella realitzava, jo feia el que podia davant del programa, però ella sempre portava aquí el toquet especial. No? Així és, sí. Així és. Bueno, jo puc dir que amb el Jaume hem viatjat molt, hem viatjat per cinema i per no cinema, també. I ara recordava Puerto Rico, ara que ha vingut aquí el Gerardo, te'n recordes que vam acabar de patar en un bar que hi havia ja alguna raro i ens van dir que ens n'anéssim per cames, quasi, te'n recordes, a Puerto Rico? A Harlem també vam arribar a dalt de tot i ell va perdre els bitllets, els transfers, i no portàvem tokens i ens vam quedar ja entremig, els dos únics blancs entremig, però al mateix temps anàvem a fer entrevistes a l'Oliver Stone, llavors, al Parc Avenue, i vam viatjar molt amb el Jaume. Es va tocar dormir al mateix llit molts cops, per sort, jo no m'enterava de res, de roncades ni res, i a més, el que sí que puc dir és que jo crec que jo soc productora gràcies al Jaume, amb el Jaume vaig anar a tots els festivals, a partir d'això vaig conèixer el Gerardo, vaig conèixer els altres productors, vaig conèixer el Tanner, i puc dir que soc productora gràcies a tu. I al mateix temps crec que molta gent estima el cine i ha entrat dintre el món del cine per al Jaume, per Cinema 3, per el Canal Plus, per les presentacions que hi feia, per dels Oscars, el Mr. Belvedere, i hi ha quantitat de gent de moltes generacions que estima el cine per tu, gràcies a tu. Ja ho saps que t'ho diuen pel carrer i tu t'enfades. Però jo quan em recordeu que he fet totes aquestes coses, a vegades ni jo tinc l'ordre cronològic que he fet. A vegades em penso que sóc un farsant i que m'he disfressat de moltes coses per anar pel món i tal, però tampoc he fet tantes coses. De tota manera, per no entrar en més detalls, he triat una pel·lícula que en castellà es va dir Chica para matrimonio, que es va estrenar, si no recordo malament, al Cine Alexandra l'any 1956. Són d'aquelles pel·lícules que no són unes obres mestres reconegudes mundialment, però que et deixen un record indeleble. És a dir, jo hi ha pel·lícules que he vist la setmana passada o fa 2 setmanes, o pel·lícules dels Oscars que no m'expliqueu què són perquè no les he enteses bé, i Chica para matrimonio em va deixar dues imatges que queden claríssimes. I no us ho fer un spoiler, però quan veieu la pel·lícula sabreu per què ho dic. Una cançó i un llac. Aquesta pel·lícula, que va dirigir el George Cukor, uns anys després de Nacida ayer,
amb la Judy Holliday, que va guanyar l'Oscar per sorpresa l'any 50, i després explicaré aquesta història. És una història de l'evolució d'un matrimoni, tot lo bo i tot lo menys bo d'aquest matrimoni. Jo sempre deia que el cine ens ensenyava coses que no ens deia ningú, ni la família ni a l'escola t'explicaven coses. Entenies molt millor la vida quotidiana de la gent a través d'aquestes pel·lícules. I Chica para matrimonio és una d'aquestes pel·lícules. I té un al·licient per a mi, que és aquesta actriu, la Judy Holliday, que els més veterans recordareu, i que l'any 50 va guanyar per sorpresa l'Oscar a la millor actriu. Era l'any, els Oscars eren molt diferents, era l'any en què les finalistes a millor actriu eren la Bette Davis i l'Ann Baxter per Eva el Desnudo, la Gloria Swanson per Sunset Boulevard, la Eleanor Parker per Sin Remisión, i quan van obrir el sobre i van dir Judy Holliday, la Gloria Swanson per poc li agafa un atac, com l'altre dia l'Àngela Bassett, que tampoc va saber dissimular com havia perdut. La Judy Holliday era una actriu molt jove que estava fent teatre, i en aquell moment dels Oscars estava fent teatre a Nova York, i precisament no va poder assistir a la cerimònia, i va recollir el seu Oscar una veteraníssima com la Ethel Barrymore, com demostrant que les generacions teatrals continuaven i tal. La Judy Holliday va fer 2 pel·lícules més amb el George Cukor. Nacida ayer, que és la que li va donar l'Oscar, aquesta que veurem avui, Chica para matrimonio, i una que es deia Una rubia fenómeno. Va tenir una carrera molt curta perquè, malauradament, va morir molt jove, va morir als 43 anys. I era una actriu que semblava especialitzada en els papers de la Rosa tonta, però que de tonta no en tenia res. I tot això va començar, si ho recordeu vagament, a La costilla de Adán, de George Cukor, on feia el paper justament d'una dona acusada d'haver mort el seu marit. La costilla de Adán era una comèdia matrimonial, Spencer Tracy, Katharine Hepburn, un guió escrit per un matrimoni també molt famós de l'època, Garson Kanin i Ruth Gordon, que van guanyar l'Oscar, i a la Ruth Gordon la recordareu sobretot també com a actriu a Rosemary's Baby, del Roman Polanski, que feia una de les bruixes de la família. La veïna. Exacte, i que va guanyar l'Oscar precisament per aquesta interpretació. Vull dir que aquestes històries de matrimonis reals, matrimonis de ficció, la Judy Holliday va tenir 2 parelles del món de la música, l'última Jerry Mulligan, per cert. I ella havia fet molts musicals també. El seu últim musical va ser un amb el Vincente Minelli, que es deia Bells are ringing, sonen les campanes, que no es va arribar a estrenar, que es pot veure segurament en alguna plataforma. Jo tinc una adoració especial per la Judy Holliday i espero que avui l'acabem de compartir. I hem d'explicar una altra cosa. Avui tots anem encorbatats. És més un joc que una altra cosa, perquè hem decidit que quan acabi la projecció hi haurà tota la meva col·lecció de corbates exposades aquí, i cada persona que en vulgui una, que n'agafi una. Una, que consti. Ho dic perquè jo la corbata fa molt temps que no la faig servir, i amb la vida social que tinc ara, encara menys, evidentment. Per tant, amb l'Esteve vam arribar a la conclusió de que tots posaríem una corbata. L'Alessandra n'ha portat una del seu marit, la Marta n'ha portat una estupenda, que aquesta no la regalarem, la podríem subestar si hi hagués una oferta, una puja important. És a dir, per acabar, sapiguem això, em sembla que no hem de dir res més. Al final de la projecció hi haurà una taula amb les corbates del Jaume Figueras. I res més que això. Estic molt content d'estar a la Filmoteca, que és com la meva segona casa, també. Gràcies, Jaume. Jo voldria acabar simplement, abans la Marta explicava aventures per Harlem, i voldria acabar amb una anècdota personal. Molt al principi de Cinema 3, no sé si ho recordaràs, anàvem passejant per Venècia, al festival, entre pel·lícula i pel·lícula, i jo crec que estàvem per allà pel pont de Rialto, i era quan Cinema 3 s'emetia els dimarts. I aleshores allò, si avui és dimarts, això és Cinema 3, etc. I era un dimarts. I anàvem passejant per allà i estem parlant dels anys 80. Se'ns van acostar una parella de turistes catalans i el van reconèixer. Ai, senyor Figueras, quin gust trobar-lo per aquí. Però, escolti, com s'ho farà avui per fer el programa si està aquí a Venècia? El Jaume està everywhere, avui està aquí.
traurà del barret no un conill sinó corbates i per molts anys seguim disfrutant de la seva sapiència i de la seva programació de pel·lícules com la que veurem O sigui, Everything, Everywhere... No. No. D'acord. Xica para matrimonio. Doncs vinga, Xica para matrimonio. A veure si la disfrutem tots. Vinga, bona nit. Gràcies.